Ací tenim unes piràmides construïdes fa uns 4.500 anys. Bueno, com podeu imaginar, és conya, clar. Estos blocs piramidals, de base triangular i de formigó, sembla que es van col·locar per allà als anys 60 del segle passat. I en la nostra costa, almenys les que queden a la vista, estan en dos punts concrets. Avui veurem les que estan a l'eixida a la mar de la Séquia Travessera, que acaba just al costat de la desembocadura del riu Sec. La finalitat d'aquestes piràmides seria la de protegir l'eixida a la mar de l'aigua que porta la séquia. És a dir, actuarien com una mena d'escullera per a frenar la força de la mar en els dies de gran onatge i d'eixa forma facilitar l'abocament de les aigües de pluja, però també la d'evitar que la sorra transportada per les ones acabe bloquejant l'eixida de l'aigua dolça. També serveixen de barrera contra la sorra de la platja transportada en els dies de forts vents i així dificultar la seva deposició en la séquia. Si voleu saber alguna cosa més sobre la séquia travessera, haureu de veure el següent vídeo, clar. Adeu!